Queda menys d'un mes per a les eleccions municipals, però les planes sembla que ja han començat des de fa temps. Fa una setmana sabíem que 5 dels 9 regidors de l'actual equip de govern plegaven, suposadament per falta de transparència i confiança cap a l'actual alcalde. A banda, les planes d'Hostoles és un dels municipis amb més candidatures de la comarca. En tenen 3, quan en els anteriors comicis hi havia llista única. Pablo Odell, amb Junts per Catalunya, Marc Puig, amb Estimem les Planes, i Jordi Joan Fageda, del PSC, seran els 3 caps de llista. Precisament, Fageda ha enviat una carta als veïns del poble en els darrers dies, on critica durament la situació que s'està vivint. Ha confirmat que si és alcalde, el primer que farà és una auditoria a l'Ajuntament. Si governem, el primer que faré serà fer una auditoria, però pública, no secreta, com fan molts, com van fer l'altra vegada. Pública, que tot el poble sàpiga el que ha entrat, el que ha sortit i el que s'ha gastat. I les subvencions que han rebut, no n'han rebut, però bueno, ho diguin. A més, els que són els 3 tinents d'alcalde i l'alcalde, més ben dit, el que ha fet la llista ja ho sap el que hi ha. Aquest senyor és orgull de dir, nois, que el poble estem així. El poble passa això, si ell diu que Estimem les Planes. El candidat del PSC a les Planes d'Hostoles també ha lamentat els últims fets, com que Odell anunciés que la directora de cinema, Carla Simón, formaria part de la seva llista i al cap d'uns dies la mateixa Simón ho hagués de negar a través d'un comunicat. Fageda diu que tot plegat li sap greu. Em sap molt greu el que ha passat, perquè això no hauria de passar, perquè aviam, un poble de 1.700 habitants sembla que siguin 3 candidatures que es presentin per Barcelona. Fem més revoltori nosaltres les Planes que Barcelona, Girona, Terrassa, tots aquests llocs junts. Jordi Joan Fageda serà el cap de llista del PSC per a les pròximes eleccions municipals a les Planes d'Hostoles. Els socialistes s'havien presentat fins al 2011 amb una candidatura d'independent sota les sigles de Progrés Municipal. El 2015 ho van fer amb candidatura de Progrés i el 2019 no van presentar llista.